la faula va, la faula ve, i dels 40 sèniors, Assumpció Lisón us explicaré. L'Assumpció Lisón és escriptora, il·lustradora, dissenyadora gràfica, bibliotecària, però sobretot el que és una apassionada dels llibres i ha dedicat tota la seva vida a fomentar la lectura des del plaer i des del gaudi als nens i nenes i a treballar en xarxa, col·laborant amb altres mestres per tirar endavant projectes de foment a la lectura. Mireu, quan jo era molt petiteta i començava just a llegir, recordo que a la meva escola hi havia uns llibres molt primets, il·lustrats, amb unes il·lustracions que m'agradaven molt, i en el que podies començar a llegir amb lletra lligada. Mi papá lee, mi mamá lee, yo leo, leo, león. Me'n recordo perfectament de la sensació que tenia quan llegia aquests llibres i tan orgullosa que em sentia de poder desxifrar aquelles lletres. Doncs, amb els anys he descobert que qui hi havia darrere d'aquests llibres era una de les persones, era l'Assumpció Lisón. I encara tinc una altra connexió amb ella que he descobert. I és que fa uns anys, fa 2 o 3 anys, vaig anar a l'Institut d'Escola Costa i Llobera, a Barcelona, i vaig anar a fer una animació a la lectura. I vaig descobrir la seva biblioteca d'escola, la biblioteca escolar. Era meravellosa. Vaig entrar i vaig quedar bocabadada perquè hi havia prestatgeries que arribaven fins al sostre, plenes de contes, de llibres, de documents, taules, cadires... Bueno, una biblioteca preciosa, molt gran, a la que et donaven ganes de quedar-te hores a llegir. Doncs sabeu com es diu aquella biblioteca? Es diu Biblioteca Assumpció Lisón. I per què? Doncs perquè ella va ser l'ànima d'aquesta biblioteca durant molts i molts anys. Ara ja està jubilada, però em consta que segueix llegint molt i molt i molt i molt i recomanant llibres als mestres perquè es puguin prescriure als nens i nenes.